Llengüaferits, avui tornem a ser al bosc. I què vol dir això? Doncs sí que tornarem a recitar poesia. I en aquest cas celebrarem la figura d'una gran dona, la Clementina Arderiu, nascuda a Barcelona i considerada una de les grans poetesses catalanes del segle XX. Ella pertany al moviment de poesia postsimbolista que succeeix al noucentisme. És com una mena de renovació artística. I gran part de la seva obra va ser marcada per l'enyor que va patir ella durant l'exili, perquè evidentment ella va viure la Guerra Civil i es va haver d'exiliar. Doncs el David us en llegirà un dels seus poemes. Endavant, David. Barcelonina sóc més que mai. Què se me'n dona del cladesme i de les arbredes vora el corrent, de l'aigua dòcil del riu? Què en faig sense la ufana d'abril i maig i l'aire tebi del meu jardí?